Nosaltres ens vam conèixer a les reunions de zona del MEFEC, de zona 2. Sí, en una excursió que fem un cop l'any, que ens trobem tres o quatre esplais i es van trobar i llavors... La veritat, va ser una època en què hi va haver un grup que ens trobàvem no només per treballar amb l'esplai, sinó que érem un grup que sortíem de festa quan calia. Exacte. Després de les reunions de zona hi havia vegades que ens anàvem de festa. I a partir d'aquí, doncs, ens vam conèixer més. Es van donar el WhatsApp o alguna cosa així i llavors es van començar a enviar WhatsApps, però llavors ja no ho sé més. El titular te'l deixaria de les reunions de zona en surt algú més que planificar excursions i sortides. Sí, si avui no sigués per l'esplai, avui no estaríem aquí. Vèrtex, l'esplai multiplica.